un horitzó de planures evoquen l'Àfrica de les sabanes. Però no en canviar de continent. Estem al Parc Nacional de Cabanyeros, a les muntanyes de Toledo. Situat uns 70 quilòmetres a l'est de la capital manxega, entre les províncies de Ciudad Real i Toledo, s'estén esta zona protegida. Amb una superfície total de 39.000 hectàrees, abarca els termes de 6 pobles, des de Pueblo Nuevo del Bullaque fins a Ontanar. La imatge d'aquest espai està construïda per l'alternança de planures i les serralades coronades per carrasques, sureres i roures. De fet, és l'únic parc nacional que representa el bosc mediterrani. Als anys 80, Cabanyeros es va fer famós per estar a punt de convertir-se en un camp de tir per l'exèrcit de l'aire. L'oposició veïnal i ecologista ho van impedir. En 1988 és protegit com a parc natural i el 1995 arriba la declaració de parc nacional. En l'actualitat atrau nombrosos investigadors i naturalistes, entre ells molts valencians, per la facilitat d'observar l'abundant fauna que alberga. La planura va adquirir fa dècades l'aspecte actual, amb l'abandonament dels cultius de cereal. Este Serengeti espanyol recorda més l'aspecte de Tanzània que les terres de conreu de la meseta castellana. Així els veïns el coneixen com la Ranya. Bueno, ahora mismo nos encontramos en La Raña. Es una extensión de 8.000 hectáreas, que es una llanura que en los años 60-50 fue desmontada. Artificialmente fue desmontada para siembra de cereal. Lo que se ha conseguido es un ecosistema artificial que hoy en día el parque aún quiere conservar porque lo ocupan numerosas especies esteparias como el sisón, la butarda, alcaraván, etc. La Ranya és la plaça major del parc, on els cérvols venen a aparellar-se. A Cabanyeros viu una població de més de 6.000 exemplars. Com ells, altres herbívors aprofiten les pastures de primavera i hivern. Durant l'estiu i principis de la tardor, l'herba seca tenyeix d'or el paisatge, mentre una femella de cérvol busca les fulles tendres de les carrasques. A camp obert és més fàcil trobar aliment i companyia que en la tupida vegetació de la muntanya. Les extenses planures que recorden una sabana africana són el plat fort de Cabanyeros. Així venen a buscar aliment nombroses espècies de fauna. El millor moment del dia per observar l'espectacle és a primera hora del matí o durant la nit. Anem a veure què passa després de la posta de sol. Les baixes entre l'abundant colònia de cérvols són un reclam suculent per a molts comensals. Els guàrdies del Parc Nacional dipositen els animals morts en un extrem de la Ranya. El primer a acudir és el carnívor de costums nocturns més oportunista, la rabosa. Dos animals joves més atrevits estudien el terreny. Un d'ells decideix iniciar el festí. Les primeres llums del dia no espanten el comensal. La carn abundant i la falta de competència han atret altres raboses. Normalment són animals solitaris, però així comparteixen taula sense problemes. Fins a 4 exemplars són atrets per l'abundància de menjar. Utilitzen tots els recursos per foradar la dura pell del cérvol, una presa difícil per les urpes i dents d'este carnívor. Entre el grup destaca un exemplar amb una franja blanca al cap, una coloració molt estranya i rara entre estos animals. Per a tots la troballa de la carronya és un regal. La dieta alimentària que segueixen és molt variada, només cacen conills o perdius de manera excepcional. En un estudio que hicimos en la Comunidad Valenciana hace ya unos 15 años, estudiando muchísimos ejemplares de zorros que se habían capturado, estuvimos mirando los estómagos y solo se encontró un solo conejo
que correspondió al mes de agosto, seguramente muerto por mixomatosis, y restos de perdiz en un sitio en que habían soltado unas perdices de repoblación. El resto de todos los estómagos de toda la Comunidad Valenciana, casi 200, solo proporcionaban una dieta a base pues, de lo que he dicho, micromamíferos, insectos, basura y muchas frutas. A mesura que avança el dia, comencen a arribar els primers carronyers alats. Les garses. Este xicotet d'ocell que treballa en grup no disposa de la força per poder esgarrar la carn del cérvol. Segueix una altra estratègia. La clau està en el cridaner color blanc i negre del plomatge. Este diseño que tienen tan colorista, tan llamativo, el colorista es blanco y negro, pero es muy llamativo, como la señal de caza de los cotos, que se ve de muy lejos, el blanco y negro este, sobre todo aleteando, es como un semáforo que va a traer a otros carroñeros más potentes que abrirán la carroña y le van a poder permitir comer. El següent a respondre al reclam és el cor. Ocupa un lloc posterior a les garses en l'estricta jerarquia que se segueix davant la presència d'una carronya. Amb ell ve el voltor negre i el voltor comú. Però de sobte ens sorprèn la presència d'un visitant molt més il·lustre. Una àguila imperial està entre els comensals. Estem davant d'una de les aus més amenaçades del món, un animal que només viu a la península Ibèrica. Tots els altres han d'esperar torn. Aconseguir filmar un exemplar en la natura és difícil, però encara ho és més observar-lo menjant carronya. Un moment únic captat pel càmera de Medi Ambient, Fran Tormo. Esta es una filmación muy importante porque nos está mostrando a una de las águilas más amenazadas del mundo, a una de las rapaces más amenazadas, comiendo carroña. Esto es una cosa que ya se sabe, pero el hecho de filmarla puede ilustrar uno de los grandes problemas que padece el águila imperial, y es que debido al consumo de carroñas se envenena con los venenos que ponen en los cotos pues para zorros o otros depredadores. Per esta causa, el futur de l'àguila imperial penja d'un fil a Doñana, important punt de concentració de l'espècie. Al problema dels verins s'afegeix el descens de la població de conill en les últimes dècades, la principal font d'alimentació quan caça. La carronya és un recurs alternatiu per este gran rapinyaire durant la tardor o l'hivern. Dins l'extrema gravetat de l'espècie, l'àguila imperial ha experimentat una bona evolució en la resta d'Espanya durant els últims anys. Ha passat de 60 parelles a principis dels anys 80 a 200 en l'actualitat. A pesar de tot, este impressionant depredador alat, exclusiu de la península Ibèrica, continua en la llista dels animals en major perill d'extinció. L'àrea de distribució es concentra entre Extremadura, Andalusia i Castella-La Manxa. El senyor del bosc mediterrani fa el niu en les carrasques o pins més alts. Així cria una família d'entre 2 i 3 polls, que comencen a volar als 70 dies de nàixer. Així a Cabanyeros hi ha només 2 parelles, però molt respectades per la resta d'habitants de la muntanya. Aquí vemos al águila que cuando come le están mirando todos los buitres. En las carroñas hay un efecto de dominancia en que hay unas especies que se esperan a que otras terminen. Y realmente pues, la más poderosa en este caso siempre es un águila imperial o el águila real, en que los buitres no se van a enfrentar a ella y van a esperarse. Pero es que incluso los lobos van a respetar que un águila real coma una carroña y por supuesto los zorros. En la sucesión, digamos, de las carroñas en estos bosques mediterráneos, después de los córvidos, entrará un buitre negro que rasgará el cadáver y a continuación podrá comer el buitre leonado que esperará a que coma el buitre negro. Y el último, en una situación ideal, porque ahora está en extinción y casi no hay, vendría el quebrantahuesos que se llevaría los huesos que quedarían, los rompería, dejándolos despeñarse en alguna piedra especial para ello y se comería la médula. Y con esto desaparecería totalmente del campo la carronya. L'àguila abandona la taula. És el torn dels voltors. Sembla que no tenen molta fam. Alguns tanquen els ulls i adopten la posició de descans, amb les grans ales creuades davall el cos. De tota manera, continua vigent la jerarquia.
Ara, la prioritat és per al voltor negre. Este rei dels carronyers és l'au més gran d'Europa. Cada dia necessita uns 700 grams de carn, encara que pot ingerir d'una sola vegada 4 vegades eixa quantitat i passar un mes sense menjar. El distingim del voltor comú pel color fosc i el plomatge al coll, a més de les poderoses urpes. Es un animal residente, es un animal que está todo el año. Tiene mucha envergadura, 3 metros de envergadura, y es un animal que desgarra, Es su pico en contra del buitre leonado, que aprovecha cualquier orificio del animal para comer, para penetrar con la cabeza. El buitre negro desgarra con su pico, tiene unas garras y un pico muy poderoso. El Parque Nacional de Cabañeros es la segunda colonia más importante de buitre negro del mundo. Nos encontramos entre las 120 y 130 parejas reproductoras. Es un animal que, aunque lentamente, se va recuperando. El principal punt de nidificació és el Parc Natural de Monfragüe, a Extremadura. El 80% de la població mundial de voltor negre es concentra a la península Ibèrica. L'abundància de menjar ha facilitat la recuperació de l'espècie a Cabañeros. Un animal forestal que fa el niu dalt dels arbres. Allí cova l'únic ou de la posta a partir de febrer i fins a final de setembre. A la Comunitat Valenciana s'ha detectat la presència d'algun exemplar de pas de manera esporàdica a la Font Roja i la Tinença de Benifassà. Al final del segle XIX, el voltor negre nidificava en els ports i la Serra d'Espadà. Un dels fotògrafs de natura que millor ha captat el voltor negre en acció és el valencià Eduardo Barrachina. La seva col·laboració i experiència ha sigut decisiva en la gravació d'este reportatge. Ell porta 5 anys fotografiant Cabañeros, on ha aconseguit instantànies com estes. Bueno, lo que desitja tot fotògraf sempre a l'hora que fotografia espècies salvatges són les fotos d'acció, per exemple, i estic content d'haver pogut retratar fotos d'algunes baralles entre voltors que sempre donen molta acció a la foto i sobretot l'espectacle de la berrea del cérvol en el moment de la berrea, que és un moment també concret molt desitjat. El problema és acostar-se als animals. Per això són necessaris amagatalls camuflats com este, que també ha servit a l'equip de Medi Ambient per gravar este reportatge. Cada espècie requereix una metodologia de treball diferent en funció de l'horari de cada animal. En el cas del cérvol, l'activitat en època de zel comença en caure el dia. Tens que entrar a plena llum del dia, a migdia, quan saps que els cérvols no tenen activitat, i esperar-los a les últimes hores de la vesprada, que és quan comencen a manejar-se, passar-se tota la nit dins del hall i esperar la matinada següent per tornar a tindre llum, per tornar a fer fotos. Una d'aquestes fotos ha servit per il·lustrar un pòster oficial editat pel Parc Nacional de Cabañeros. Hem parlat d'alguns destacats representants de la fauna, però Cabañeros és també i sobretot flora. Per fer-se una idea de la gran varietat, cal dirigir la mirada a les serres del nord i centre del parc. En la part muntanyenca viuen més de 1.000 espècies vegetals dins una extensa representació dels ecosistemes mediterranis. ¿Qué podemos ver por aquí, Antonio? Bueno, pues lo primero que tenemos aquí es un quejigo, es un Quercus faginia, y ahora pues ya estamos viendo, por ejemplo, un bacata allí, tenemos un tejo aproximadamente con una edad de unos 500 años, ahí le tenemos allá abajo. ¿Y hay ejemplares más antiguos? Sí, tenemos algunos de los ejemplares que pasan los 1000. 1.000 anys. Sí. Altre destacat resident és el roure revoll, o Quercus pyrenaica, un arbre molt exigent en quant al terreny i l'humitat. A ras de terra, entre la catifa de vegetació mediterrània, domina l'estepa pringosa. Tot entre els tancats boscos de carrasques i sureres centenàries que cobreixen les muntanyes. Entre elles travessen els rius Bullaque i Estena. Este últim obre un canó vigilat per grans gegants de pedra, formats de quarsita fa més de 400 milions d'anys. L'aigua dona vida a l'abundant comunitat vegetal. Por aquí había 3000 cabras y cuando llegaba el invierno el río, hoy no, hoy tiene poco agua, pero de todas formas nosotros hemos estado 2 meses este año que no lo hemos podido cruzar para el otro lado.
y cuando llegaba el invierno esas 3.000 cabras, 1.500 tenían que dormir al otro lado del río, y esos cabreros con ellas, pero tenían 4 meses que el río no los dejaba de pasar para acá, pues el único puente que existía para que pudieran comer era el risco de Tirapanes. Por aquí vendría el padre, la madre, el hermano, la hermana, y desde el risco Tirapanes los tiraban el pan, el tocino y los garbanzos a los que estaban a aquel lado del río. Avui el riu Estena segueix el curs tranquil, mentre ens acomiadem d'este paradís de vegetació mediterrània en ple centre de la península. Muntanyes i planures construeixen la imatge d'este conjunt únic que és Cabanyeros, un dels últims refugis del món de l'àguila imperial.